me costa aprendre, perquè a Àustria fas tot molt ràpid, va, va, vinga, va, cuida, amb el foc molt fort. Molt fort, i aquí tot és lent. I també el com es diu això de tomàquet ratllat? El sofregit. El sofregit. L'adaptació catalana de la Karin ha trobat suport en les seves amigues de Vilanova i la Geltrú. Més d'un plat austríac desprèn ara noves aromes mediterrànies. D'altres, especialment postres, segueixen els receptaris més genuïns de la seva terra. Ho confirmen els nens, que en matèria de sucres i xocolates són els més exigents.